El 8 de marzo no es un día festivo, es una jornada reivindicativa en la que conmemoramos el Día Internacional de la Mujer y recordamos la necesidad de mantener el impulso por la igualdad de derechos y oportunidades entre mujeres y hombres. Queda molt per fer i amb aquest objectiu s'ha constituït fa més d'un any la delegació de la presidència de la CRUE per a les polítiques d'igualtat. La penalització no explícita dels temps de criança i les cures que continuen recaient com a responsabilitat natural de les dones, la identificació de l'exercici dels drets de conciliació amb una disminució de la competitivitat són, entre altres, límits a la igualtat efectiva en la nostra realitat. Esa igualdad real y tangible no puede construirse sin la ayuda de todas y todos. Y en esa construcción puede y debe ocupar un lugar relevante el sistema universitario español.